Per Nadal, Castelló recupera la seva vida, i especialment amb el Pessebre dels Estels. La primera representació d'aquest pessebre vivent va tenir lloc el diumenge 22 de desembre i va reunir un total de 1.200 persones. Tots ells van ser els primers en gaudir de les novetats d'aquesta 22a edició i que va arrencar amb dos torns d'accés per gaudir d'una experiència més gratificant, una a les 6 i l'altra a les 7 de la tarda. La pluja i el vent van fer acte de presència en aquest primer passi, però això no va frenar l'esperit d'aquest pessebre vivent, organitzat per l'Associació Masia de Castelló, amb el patrocini de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Ha sigut una experiència molt bonica, perquè crec que hem lograt tancar el cercle que vam dir que faríem, la seguretat, hem fet el pla d'autoprotecció, estem fent el recorregut nou, que ens ha anat molt bé, el pessebre s'ha dilatat, la gent li agrada molt, se perd igual, que això té la gràcia del nostre pessebre vivent. El nostre pessebre vivent està plovent, ara mateix està plovent, que no s'havia plogut mai. En aquesta edició s'hi representen una cinquantena d'escenes gràcies a la col·laboració d'unes 400 persones. Entre les principals novetats d'enguany hi ha les noves escenes del llaurador amb un ruc, la d'una sínia manual amb una família al complet, la de l'infern i la d'un pastor de muntanya. A més, la gran carpa que s'instal·lava a l'entrada es troba a la part superior, al costat de la sínia. La gent s'ha perdut igual, ha buscat totes les escenes i la manera de funcionar, però ens ha anat molt bé. El circuit, tota la banda nova del Bassot ha agradat molt, ha estat molt ordenat, bueno, ha sigut un èxit. Les properes representacions tindran lloc els dies 26, 28 i 29 de desembre. Els interessats poden adquirir les entrades a Guixeta o bé online al lloc web masiacastelló.cat. També segueix en marxa el concurs d'Instagram que proposa la regidoria de Turisme i en què la millor fotografia podrà gaudir de diversos premis.